Les eleccions municipals han ampliat a 7 els partits polítics que tindran presència a l'Ajuntament. La força amb més representació seguirà sent el PSC, ara amb 11 regidors. Nosaltres el que estem molt contents és pel recolzament que hem tingut Ciutadà a Viladecans, que significa un recolzament a aquesta feina que hem fet pel futur de la ciutat, i aquest increment substancial de vots, més d'un 20% més de vots que ha tingut el Partit Socialista, suposa un aval amb aquesta feina. Posarem el nostre programa, parlarem amb altres grups polítics, amb altres partits. Evidentment, nosaltres tenim un soci que sempre ha col·laborat amb nosaltres i serà en primer lloc amb qui parlarem aquesta continuïtat, i en tot cas per nosaltres és molt important continuar amb aquesta línia de treball que la majoria de gent de Viladecans ha avalat. Ciutadans torna al ple amb el seu millor resultat, 4 regidors. Pues desde Ciutadans estamos realmente contentos de los resultados de estas elecciones. Somos en estos momentos la segunda fuerza política en el Ayuntamiento de Viladecans, con más de 3.500 votos, más de un 13% de los votos emitidos. Y bueno, en realidad eso nos supone también una gran responsabilidad. Los ciudadanos de Viladecans nos han elegido para ser los que lideremos el cambio en este ayuntamiento y en ello nos pondremos a partir de la constitución del nuevo ayuntamiento. També en aquestes eleccions, Esquerra ha aconseguit la seva millor representació amb 3 actes. Des d'Esquerra Republicana no podem més que valorar molt positivament aquestes eleccions, perquè no només entrem amb moltíssima força a l'Ajuntament, sinó que a més hem fet fora els feixistes i racistes de l'Ajuntament de Viladecans. Evidentment, també hi ha una nota trista, i és que els companys de Convergència i Unió no han pogut entrar, però esperem que es puguin ressorgir, que cosin el seu projecte i tornin a entrar. Nosaltres, per descomptat, amb aquests 3 regidors, tinc la sort d'estar acompanyada amb 2 grans regidors, amb la Míriam i el Xavi, i farem moltíssima feina, no en tingueu cap dubte. Per la seva banda, Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa baixa de 3 a 2 representants. Jo crec que ens queda un ple molt diferent del que teníem. Nosaltres pensàvem millorar resultats, pensàvem que havia fet una bona gestió, i crec que hem fet una bona gestió, però hem passat de 3 a 2 i ara estem en un procés de digestió dels resultats, de reflexió, per veure exactament com afrontem aquests 4 anys, que sigui el millor per la ciutat de Viladecans i pel nostre projecte del Viladecans que volem. També el PP perd representació i en aquest mandat comptarà només amb 2 regidors. Els resultats del Partit Popular a Viladecans no són els millors, ni molt menys els que ens esperaven, però veient una mica com estava tot l'entorn polític i tot el que havia passat aquests últims temps a nivell nacional amb el Partit Popular, és bastant lògic i coherent amb aquest ambient que ens hagin castigat d'aquesta manera, encara que realment la política municipal no tingui res a veure amb la política nacional. 2 plataformes ciutadanes, Viladecans Si Se Puede amb 2 regidores i Guanyem Viladecans amb 1 regidor, s'estrenaran al consistori. Bueno, en primer lugar, agradecer a todos los ciudadanos la confianza depositada en Viladecans Si Se Puede. No les defraudaremos, haremos todo lo posible para trabajar con ellos. Creemos que ha sido muy positiva estas elecciones por la gran participación que ha habido con respecto a las anteriores. Creemos que la pluralidad ha entrado en el ayuntamiento y que ahora es la hora de una democracia real donde el diálogo y el pacto sea posible para construir una democracia poco a poco entre todos. Haciendo una valoración de los resultados, pensamos que la ciudadanía de Viladecans tenía ganas de un cambio. Tenía ganas de un cambio y eso se ha visto reflejado claramente en nuestra opción política, en nuestra coalición. Somos gente que no ha participado en política de una manera, entre comillas, profesional, y que vamos a intentar hacer una buena tarea en el consistorio con nuestras propuestas. La Constitució oficial de l'Ajuntament per al mandat 2015-2019 està prevista el 13 de juny a les 12 del migdia a Atrium Viladecans.